el dia pròpiament de la fira, que és el dia de 9 d'abril, en aquest cas com hem dit anteriorment, sinó que sempre busquem des de la Regidoria de Cultura ampliar pues, totes les activitats durant la setmana anterior i una miqueta pues, també posterior per a que fomentar la lectura. Sabem que portem treballant pues, en activitats de foment de la lectura durant tota la legislatura i sempre hem volgut que també aquesta setmana sigui una setmana on els autors de les nostres comarques tinguin l'oportunitat de presentar les seues obres, de presentar els seus últims llibres i que tinguin en la Biblioteca Municipal un espai de dinamització tant de la cultura com del foment de la lectura de Vinaròs. Per tant, passo molt ràpidament a detallar pues, quines són les activitats que estan programades des de la Regidoria de Cultura. Hem editat un xicotet díptic on estan totes les activitats que se poden trobar al llarg d'estos dies, des del dia. La primera activitat comença pràcticament pues avui, el dilluns, dia 13 d'abril, i que s'allarguen fins al diumenge 26 d'abril. Per tant, són 14 dies d'activitats i després sí que n'hi ha un altre díptic on estan només les activitats del dia 9 d'abril, que és el dia de la Fira del Llibre, i on estan la vintena d'escriptors que ens acompanyaran en este dia. Jo, per a destacar, voldria començar en un acte que pensem que és important i que pues, bueno, hem estat treballant durant els últims anys i que va sorgir gràcies a una donació que se'ns va fer a la biblioteca. A la biblioteca vam recibir a finals de l'any passat una donació d'una persona de Vinaròs que pues, bueno, ens va fer una entrega de discos de vinilo, d'estos discos pues, que ara ja no se veuen perquè tot tenim en DVD i en USBs, però bueno, en una col·lecció la veritat és que molt bona, eren prop de 200 discos de vinilo i això pues, bueno, ens ha donat peu a que el dilluns, dia 13, a partir de les 7 de la tarda, inaugurem l'exposició didàctica Alta Fidelitat, un passeo per la història del disco de vinilo. És una exposició que damunt compta en l'ajuda de Grabaciones en el Mar, que és una empresa que se dedica a promocionar tot el tema dels discos de vinilo i que també ens complementarà aquesta exposició en material didàctic i en algun altre element pues, que ja descobrirem el dilluns, que volem pues, tindre aquest puntet de sorpresa. Després, durant tota la setmana, el dilluns dia 13, tenim a les 7 i mitja la presentació del llibre El misteri del miracle de les coves, que és de José Calvo, que està editat per l'editorial Antinea. El dimarts 14 n'hi ha una xerrada que ve a càrrec de la Conselleria d'Infraestructures i el dia 15 tenim un llibre que jo crec que és important i vull destacar-lo perquè és el tercer volum del llibre de la restauració que escriu o és obra del vinarossenc Ramon Puig. Aquesta és una obra que, com veuen vostès, és el tercer volum, enguany comprèn entre el 1902 i 1909. És una obra que se mos va plantejar per part de l'autor que pues, bueno, havia treballat durant els últims 20 o 30 anys, que per tant considero que és una de les millors històries de Vinaròs que n'hi han escrites fins ara. És a dir, tots coneixem a Ramon, la seva meticulositat i el seu rigor en el moment de fer la història o d'escriure la història de Vinaròs. Són llibres, els dos primers volums, que han tingut molt d'èxit perquè damunt estan escrits d'una forma que donen moltíssima informació però d'una forma gens engorrosa i per tant això també sempre és d'agrair i nosaltres ens vam comprometre, òbviament no podíem publicar els 6 o 7 volums que t'he escrit a la vegada, però sí que cada any aniríem traient a la llum un d'aixòs volums per anar completant eixa història de Vinaròs, sobretot en la part moderna del segle XIX, de 9 i 20, que és l'especialitat de Ramon, i per tant el dia 15 d'abril en la biblioteca a partir de les 7 i mitja se presentarà eixe tercer volum. De Ahorradoras, 101 trucos para ahorrar y vivir mejor que nunca, que és editat per l'editorial Grijalbo, i la veritat pues, bueno, és un llibre de comunicació nacional. Este llibre ja s'ha presentat en algunes capitals d'Espanya, en un èxit tremendo també, i per tant pues, bueno, estem satisfets i pagats i donar-li les gràcies a MAPI, a Maria Pilar Amela, perquè ha tingut pues, bueno, la deferència d'aprofitar la Fira del Llibre per a presentar el seu llibre a la nostra ciutat. Després, com veureu, a partir del dijous dia 16 i fins al diumenge dia 19, hi ha uns espectacles a càrrec de Teatro de Guàrdia, Primos i Mamma Mia, que per això tenim avui a Josi que ens acompanya, que una altra xerrada presentació de llibre sobre pobles abandonats de la península ibèrica, d'Agustín Hernández Dols. I després, enguany, com a novetat,
A banda del dia de la infantil, de literatura infantil, que han volgut col·locar en dissabte, doncs per a les famílies. I després, enguany, tindrem a les 7:30 de la tarda, en la pèrgola del Passeig Colom, un espectacle poètic i musical, Vora la mar, on se, doncs, bueno, saben vostès que des de fa 3 mesos, a través de les xarxes socials de l'Ajuntament, o bé d'autors vinarossencs o bé de gent de fora, en poesies que parlen sobre Vinaròs, i a partir d'aquí ha sorgit la idea, pues, de fer este espectacle poètic i musical el dia antes de la Fira del Llibre.